Mal de Pois, conegut com la Forcanada. És el nostre tercer dia a la Vall d'Aran i ens dirigim a un d'aquells cims que feia temps que teníem en ment, la Forcanada. És un cim molt prominent, amb una impressionant paret nord, de gairebé 500 metres. Es pot pujar des d'Artigadolin o pel camí normal de la ribera d'Et Nere, per on hi accedim nosaltres. El punt de sortida és la Pleta d'Orno, situada a la part baixa de la ribera d'Et a riu Nere, aproximadament a 1 quilòmetre abans de la boca nord del túnel de Viella. Marxem per una pista a la dreta, tot pujant en creuar els plans dels polvorins i un grup de bordes disperses. La pista s'acaba justament a la Pleta d'Orno, on hi ha un poc espai per aparcar. Des del punt de sortida no veiem el cim, ja que aquí la vall de riu Nere està encarada de nord a sud i més amunt gira cap a l'oest. El primer tram és força monòton, ja que anem caminant per una vall ampla però tancada per cims elevats. A mesura que anem guanyant alçada i la vall va girant cap a la dreta, comencem a veure la bonica silueta del cim. Té un aspecte infranquejable i anem rumiant per on caldrà atacar-lo. Sembla obvi que caldrà vorejar-lo, d'alguna manera, ja que la imatge frontal s'intueix inexpugnable. T'espero com la nit espera l'alba, com els teus ulls davant del mar, com la deriva espera el far. Mica en mica ens acostem al lac de Oro, i aquí sí que tenim una bonica panoràmica del cim. Des d'aquí veiem la cara est, i no s'aprecia el caràcter bicefal de la muntanya. Caminaré per tu jo seguiré cantant, haurem guardat una drecera on començar. Entra la pols, busca una escletxa al mig del camí, sigues com la llum, obre les portes del demà, guarda una bala d'alegria i no oblidis mai que és teu el món, busca una escletxa al mig del camí. Bordegem el llac i nosaltres continuem pujant, per l'est, remuntant la vall, la qual comença a enfilar-se més fort després de l'estany. No hi ha camí, però anem seguint algunes fites, i no hi ha cap complicació, ja que sempre transitem pel fons de la coma. Com el foc espera el vent, com el futur al pas del temps. Caminaré per tu jo seguiré cantant, haurem guardat una drecera. Creuem una petita congesta de neu i glaç i arribem a la meitat de la coma. Girem a la dreta i remuntem unes grades de roca calcària, mig grimpant i pujant fort per un terreny poc definit. Alegria i no oblidis mai que és teu el món, busca una escletxa al mig del camí. Caminaré per tu, que m'has obert la teva casa, jo cantaré per tu fins a tenir la veu trencada. No pararem si aquest món no ens agrada. Deixem a la nostra esquerra el Tuc d'Era Gerbosa, una altra magnífica muntanya, d'aspecte calcari. Com la mort i com la gana, com la ràbia que ens empeny. Pugem cada vegada més fort, fins a situar-nos en una marcada bretxa, on haurem de començar a grimpar. Si traiem el nas per la bretxa, veiem que sota els nostres peus cau la gran canal nord-oest que baixa cap al barranc de Pois i que continuaria cap a Artigadolin. Sens dubte sembla una alternativa molt estètica i interessant d'alpinisme invernal. Des de la bretxa cal tendir cap a la dreta i començar a grimpar, primer per un esperó i després superant ressalts i petites grades pel millor pas. Trobarem fites que ens facilitaran la tasca. És una grimpada fàcil, que no passa de segon grau, però és molt exposada i la roca molt descomposta, de manera que cal extremar les precaucions. Trobem dos químics que permetren assegurar si calgués ho bé repelar, suposo que més pensat per l'hivern. En seguida s'arriba al cim sud, de 2.870 metres. Del cim sud es desgrimpa uns metres fins a l'enforcadura, es creua l'enforcadura i s'encara l'última grimpada, fins al cim nord.
o punt culminant de Mall d'Erapois, rebatejat també com la Forcanada, de 2.881 metres. Des del cim hi ha una extraordinària panoràmica frontal del massís de la Maladeta. Contrasta amb el panorama de roca i neu cap a l'oest de la Maladeta i les profundes valls arbrades a l'est de la Vall d'Aran. Per tu jo seguiré cantant, haurem guardat una drecera on començar. Entre la pols, busca una escletxa al mig del camí, sigues com... El seu veí, el Mulleres, de 3.010 metres, un 3.000 que pertany al sector de l'Aneto. Que esteu al món, busca una escletxa al mig del camí. Com la terra espera l'aigua, com la guerra la pau, com la paraula llibertat. T'espero, com la calma la tempesta. Desgrimpem encara més curt que quan hem pujat. En pocs minuts som a la bretxa i ja per terreny més fàcil desfem el camí ja conegut. Caminaré per tu jo seguiré cantant, haurem guardat una drecera on començar. Entre la pols, busca una escletxa al mig del camí, sigues com la llum, obre les portes del demà, guarda una bala d'alegria. Una de les característiques molt evidents d'aquest cim és la composició de la roca. Es tracta d'una illa calcària, entremig d'un mar granític. El color clar de la roca calcària, unit a la seva verticalitat, provoca una imatge visual molt motori. Que m'has obert la teva casa, jo cantaré per tu, fins a tenir la veu trencada. No pararem, si aquest món no ens agrada, n'arrencarem un altre d'entre la sorra i el fred. Serem forts com el vent, com el foc i com la bala, com la mort i com la gana, com la ràbia que ens empeny. Com la nit espera l'alba, com els teus ulls davant del mar. Bueno, acabem de baixar de la Forcanada i hem entrat ara ja a la gelera. El que queda de la gelera, però jo conto que els peus estan contents ara de caminar per aquí sobre. Com la nit espera l'alba, com els teus ulls davant del mar, com la terra espera l'aigua. Una drecera on començar. Entre la pols, busca una escletxa al mig del camí, sigues com la llum, obre les portes del demà, guarda una bala d'alegria i no oblidis mai que és teu el món, busca una escletxa al mig del camí. Caminaré per tu, que m'has obert la teva casa, jo cantaré per tu, fins a tenir la veu trencada. No pararem, si aquest món no ens agrada, n'arrencarem un altre d'entre la sorra i el fred. Serem forts com el vent, com el foc i com la bala, com la mort i com la gana, com la ràbia que ens empeny. A la baixada, el tocar i el sol ens sorprèn el color del llac, aquest color grogós. Nit espera l'alba, com els teus ulls davant del mar, com la terra espera l'aigua. La meva terra. La Forcanada és una muntanya excepcional, que recorda fàcilment alguns paratges dolomites. Té una alçada considerable i tenir en compte que sortint de molt avall cal preveure una jornada llarga, dura i amb fort desnivell. Al tram final cal superar una grimpada considerablement aèria, en roca descomposta,
Tot l'esforç queda ben pagat per la bellesa d'aquest cim, així com la gran panoràmica que obtindrem tant cap a la Vall d'Aran com cap al massís de la Maladeta.